Hola, bon dia. Soc el Regal. Bueno, em fa molta il·lusió, Enhorabona, aquests 10 anys, i em fa molta il·lusió que m'hagueu convidat a acompanyar el dia de la festa major. Vull dir que feliç. Com que és un aniversari, són 10 anys, jo al final em repeteixo sempre. Val? No... Però del repertori, diguéssim, us porto una cosa que em sembla que és coherent amb això de que avui celebreu 10 anys, perquè 10 anys és un bon moment per intentar recuperar una miqueta de perspectiva. Ens han venut un relat, no els amics de Sinergia, sinó en general, ens han venut un relat de que tot és molt ràpid i molt vertiginós i que costa una miqueta preveure què passarà perquè tot és molt explosiu. Ens han venut el relat de, si ara us diguéssim, heu fet 2013-2023, anem a fer una reflexió 2023-2040, i la resposta majoritària probablement seria no es pot. Tot és molt incert, tot és molt ràpid, tot és molt volàtil, no es pot. Pues jo crec que sí, que no és que es pugui, és que és indispensable, perquè si no tens una miqueta d'opinió de cap on anem, acabes gestionant amorrat en el dia a dia i amorrat en el curtplacisme, en el curtplacisme d'un any, 2 anys vista. Amb tecnologia, gestionar amorrat a un any, 2 anys vista és terrible, perquè vol dir que vas a remolc, vés a saber tu d'aquí. Llavors és una mala idea. Llavors el que intentaré contribuir a la festa major d'avui és amb això de la perspectiva i de què han passat aquests 10 anys i què passaran els propers 10 anys. Que fa una miqueta de perspectiva d'on venim i cap on anem. Què ha passat i què passarà. Llavors hi ha una prèvia, que també la faig tot sovint, que és quasi per disculpar-me, que és que per mi això de parlar del passat té un petit problema, que és que, ho ha dit en Jaume, jo vaig estudiar història, això ho puc empitjorar, vaig estudiar arqueologia, això ho puc empitjorar, i em vaig especialitzar en paleolític inferior. I a més m'hi he dedicat, vull dir que he dirigit excavacions i aquestes coses. La gent em diu, com és que ara fas això? Home, perquè guanyar-se la vida d'arqueòleg del paleolític inferior és una miqueta complicat. Per què insisteixo tant en això de paleolític inferior? Perquè la perspectiva amb què analitzes el present, el passat i el futur, en el fons és una opció d'un nivell de zoom. Tries un nivell de zoom. Llavors, jo que em vaig moure pel paleolític inferior, que perquè us situeu poden ser d'uns fa 2 milions d'anys fins fa uns 120.000, tot aquest període, 2.120.000, en diem paleolític inferior. Dels 120.000 fins als 15.000 en diem paleolític mig, i dels 15.000 al 3.000 en diem paleolític superior. I després, dels últims 3.000 en diem neolític, món grec, edat mitja, que cada cop anem fent les particions més petites. Per algú que ve de paleolític, el món se divideix, la història del món se divideix en 6 o 7 etapes. Paleolític, neolític, món clàssic, edat mitja, història moderna, història contemporània i xip-pup. En canvi, per una persona que ha fet història contemporània, els últims 100 anys te'ls separa en 7 o 8 etapes. Te diu, Primera Guerra Mundial, entreguerres, Segona Guerra Mundial, Guerra Freda. Per tant, quin nivell de zoom triem quan volem entendre la tecnologia? Crec que hem comprat un nivell de zoom massa fi. Ha sortit la intel·ligència artificial, va passar el no sé quant. O sigui que estem molt amorrats en aquesta ruleta, en aquesta cosa. Llavors, anem a intentar recuperar una miqueta de perspectiva. He fet una cronologia que va des dels anys 80 fins ara, fins al 2020. Per algú que jo, quan feia arqueologia, em movia amb marges d'error de 2.000 anys. Quan datàvem una cosa amb un jaciment, dèiem això té 120.000 anys, menys 2.000. I jo pensava que feia una feina fina, precisa, una cosa, un treball científic, i ara de cop i volta em veig aquí discutint 30 anys amunt, 30 anys avall. Per tant, no m'ho tingueu massa en compte, però jo estic fent un esforç aquí, amb cortesia amb vosaltres.
d'entrar en detall. Val? Llavors, dels 80 cap aquí. Mireu, sí. La vida és molt rara. Llavors, jo soc del 66. Tinc 56 anys. Els números no són el meu, És més aquests que no m'interessen. Jo soc del 66 i tinc 56 anys. Als anys 80 jo estava amb els 20 i en els 20 meus vaig entrar a treballar al centre de càlcul de l'Autònoma, que era la meva universitat. Per què un arqueòleg ha de treballar al centre de càlcul d'una universitat? Un dia anem a sopar i ho parlem. Val? En tot cas, quan jo entro a treballar en el centre de càlcul de l'Autònoma als anys 80, em trobo una informàtica que és corporativa, mainframe. Ordinadors corporatius que ocupen tota una habitació, que ocupen una pista de tenis. IBM 3090, VAX UMS, PDP-11, alguna cosa encara en targetes perforades, monstres molt grossos. En aquella època els ordinadors eren corporatius, enormes, estaven administrats per informàtics que no n'hi havia gairebé d'informàtics i anaven amb bata blanca. Jo diria que l'habitaven pel damunt del terra, no? És que ni trepitjaven. La gent es tractava de vostè, res a veure amb ara, que estan subcontractats en un sòtano. En aquella època els informàtics eren éssers mitològics. Administraven un ordinador central del qual penjaven ramals de terminals que anaven per tots els edificis i la gent, els usuaris, feien servir aquells terminals amb un quadre de privilegis. Això és els 80. A aquella època, el president d'IBM, uns anys abans, el president d'IBM deia que ell creia que en el món hi havia mercat per 15 o 20 ordinadors. Perquè ell creia que hi hauria megaordinadors que atendrien, jo què sé, territori enorme. Que ara tornem a estar aquí, si us hi fixeu. Ara, calla que no tingués raó. Als anys 90 arriben els PCs. No sé quin record teniu vosaltres, hi ha gent més jove que poder agraeix una classe d'arqueologia, però els altres que ho vau viure, als anys 90 arriben els PCs. El primer IBM PC de la història és a mitjans dels 80, 83 o així. I això abans no s'industrialitza, es popularitza i arriba aquí i li deixen tocar a un estudiant d'història, doncs passa un temps. Llavors, fet i fotut, els PCs arriben a les nostres vides als anys 90. La gent de la meva edat, que algun hi ha a la sala, tenim tota una zona d'aquí de l'hipotàlamo atrofiada. Tenim una tara cerebral que és la conseqüència de... Nosaltres som la generació que va estar 10 anys fent servir PCs sense internet. Això marca caràcter. De fet, deteriora el caràcter. Perquè nosaltres som els autors de la frase la informació és poder. Perquè quan els PCs no tenien internet, la informació estava en el meu disc dur del meu ordinador i era la meva informació. Era el meu document en el meu disc dur del meu ordinador, així 10 anys. Compartir era copiar el meu arxiu del meu disc dur del meu ordinador en un disquet, un concepte que poder algú demanarà que l'expliquem de què parlem, perquè el copiaves en un disquet. Llavors el lliuraves en mà a algú, el donaves a algú. Si el volies compartir amb algú que no era de la teva ciutat, havies d'agafar el disquet, rieu, havies d'agafar el disquet i posar-lo en un sobre i enviar-lo per correus. I aquesta era la lògica de compartir, clar, no ho feies. Nosaltres som usuaris d'informàtica no entrenats a compartir. Per edat, ara manem, i així van les coses. Internet arriba amb el canvi de segle. Ja sé que només estem al 2020, menys. Ja sé que tots just estem a la dècada dels 20, però és que internet només va arribar a partir del canvi de segle. Ja veureu. La primera vegada que un particular va poder connectar-se a internet des d'un domicili a Espanya, a Catalunya, a Barcelona, és igual, la primera vegada que un particular va poder connectar a internet des d'un domicili privat va ser l'octubre del 94. Primera vegada. Us anirem. 95. Llavors, el 95
Telefònica era operador monopolístic i te compraves un mòdem, protocol Hayes, l'enxufaves al port COM1, tocaves el config 6 i l'AutoEx Setpad. Hi ha gent de la sala que no sap de què parlem. Trucaves a Telefònica, et contestava una persona, molt raro. Llavors, tu trucaves i deies Telefònica i deies, sí, soy yo. ¿Usted sabe si la centralita de teléfonos de mi barrio soporta llamadas de datos o si tiene un rack de mòdems? Feies de l'Encitens a la línia i si et contestava i no t'ho he de preguntar, però si et deia que sí, et deia el número de telèfon que havies de marcar per connectar-te amb aquell rack de mòdem. Llavors, una trucada a Sants, si connectar-te a internet a Sants era trucant a un número i connectar-te a internet a Gràcia era trucar un altre número. Mentre estaves connectat, comunicaves. A casa et deien, algun dia hi haurà una desgràcia i no es podran avisar perquè sempre comuniquem en aquesta casa. El carinyo ja penjo. Quan t'arribava la factura del telèfon, la factura del telèfon venia desglosada, 2 llamades provinciales, una llamada interprovincial, 4 llamades de datos. La gent es connectava de nit perquè havia tarifa nocturna. Estic al 96, estic al 97 i això anava així. Les pàgines web no tenien fotos perquè el temps de descàrrega era lamentable. Baixaven les fotos com si fos una impressora matricial. I tu esperant. I anar deduint. Un barco. No. Esperant que arribés la punyetera foto. Això és així, el 95, el 96, el 97, el 98. Internet, tal com ho entenem ara, arribo a casa em connecto, fins l'arribada del segle XXI no ho pots donar per fet. De fet, si ho sapiguéssiu, quan es va connectar per primera vegada i féssim l'enquesta, entre els aquí presents, la mitjana, clarament, la majoria a partir del 2000, 2001, 2002, sempre hi ha algun pioner que diu no, jo el 97, no em vinguis amb decimals. Internet és segle XXI. I aquests telèfons que fem servir tots ara, tan pijos, amb pantalla tàctil, capacitats multimèdia, etc., el primer que va sortir al mercat va ser iPhone. Si ara aneu a una botiga i compreu l'últim iPhone, us vendran un iPhone 14. 2023 menys 14, 2009. Llavors, el primer iPhone és del 2008-2009 i no el vau tenir perquè només el va vendre als Estats Units. Tinc un amic que va venir i en tenia un, el vas tocar, però no el vas tenir. Tu vas tenir el següent. Per tant, mireu la seqüència, amb aquest ànim de recuperar la perspectiva. Mireu la seqüència. En els 80 entrem en contacte amb la informàtica. En els 90 la portem a casa. El 2000 la connectem a internet. El 2010 ens la posem a la butxaca i el 2020 connectem la ropa. Però 40 anys, 40 anys, abans no tinc la tecnologia a casa i puc plantejar-me connectar un aparato. 40 anys. Però hi ha gent que diu, és tot molt ràpid. Home, si vols que anem més a poc, mig segle per portar la informàtica al domicili, mig segle, això no és anar de pressa, Això és anar a un cert ritme. Però reivindico que les coses no són ràpides. Les coses són estructurals, demanen un tempo. I és a la llum d'aquest tempo que vull interpretar on som i cap on anem. Però he tardat 50 anys. Ui, tot va volant, tot va volant. No. Passa una cosa cada 10 anys, de fet, depèn de com vulguis fer el resum. Passa una cosa cada 10 anys i no podia passar més de pressa perquè per desplegar la tecnologia cal la infraestructura. I la infraestructura també demana un temps. Per exemple, als anys 80 no existia un protocol estàndard mundial per gestionar trucades de telèfon mòbils. Llavors, si recordeu les pel·lis al Vietnam, que sempre hi ha un soldat que porta una motxilla amb una antena molt llarga, que hi ha algú que li diu, vine, i truquen, donen coordenades, bombardegen aquestes coses que es dediquen a aquesta gent. Si jo hagués tingut una motxilla d'aquelles i hagués volgut fer una trucada, al creuar la frontera amb França s'hagués tallat la trucada perquè els protocols no eren estàndards i no eren compatibles. Llavors, als anys 80 es posen a treballar aquest tema un grup d'investigació franco-alemany, no nord-americà. Això és una
proposta d'Europa. Europa es posa la seva recerca a treballar amb un estàndard per la telefonia mòbil. Aquest grup es diu GSM, Grup Especial Mòbil. Sempre hi ha algun tonto que em diu Grup Special Mobile. No, és en francès, Grup Especial Mòbil, i s'hi tiren 10 anys. 10 anys treballant aquest estàndard. Els que tingueu memòria, als anys 80 i així, ja hi havia telèfons mòbils aquí i eren Teleline, no sé si us recordeu, Teleline. Llavors, a partir dels 90, Telefònica comença a operar telèfons GSM. I era Telefònica GSM. Perquè què volia dir? Telèfons preparats per abraçar l'estàndard. A partir dels 90, les operadores de telecomunicacions comencen a abraçar l'estàndard, es munta un liu, perquè després tenen dues xarxes, la que tenien i la nova amb l'estàndard, que ara sembla menor, però va ser un liu de l'hòstia. Llavors hi havia, apareix l'estàndard aquest i les diferents operadores de telecomunicacions que abracen aquest estàndard es reuneixen en una associació, que és l'Associació d'Empreses que segueixen l'estàndard GSM, que és la GSMA, que és l'organitzadora del Mobile World Congress. Doncs, què és el Mobile World Congress? La reunió anual d'empreses que abracen el mateix estàndard. És 90, jo tinc 30 anys ja. Bé. Llavors, aquest estàndard de la GSM, amb el temps, ha anat evolucionant i ha tingut una segona, una tercera, una quarta versió. 2G, 3G, 4G. Aquest marc, això, no ens ho explica. Doncs què és 4G? 4G és la versió 4 de l'estàndard GSM. Però hi ha gent que diu, hi haurà 6G? 7 i 8. És normal que les coses tinguin noves versions. Què va passar als anys 95, més o menys? Que va sortir la segona versió de l'estàndard GSM, la 2, que ningú va dir 2G, o ho van dir i ningú se'n recorda. Què va ser el 2G? El 2G va ser amb un estàndard de veu, de trucades, un estàndard pensat per gestionar trucades, li van posar una miqueta de dades. Amb el mateix estàndard, amb aquest aparato, a més de resoldre trucades de veu, necessito resoldre també alguna cosa de dades. Què va ser això? Què va passar al 95? SMS? És fins a 128 caràcters, una miqueta de dades. Ai, senyor, no gaire, una miqueta de dades. I la segona, politonos. Sempre hi ha una cosa bona i una cosa dolenta a la vida. Llavors, amb el 2G arriben les dades i amb les dades arriben els SMS i els politonos. En el 2000, si veieu el mapa, el quadre aquest, el quadre és lleig, però mira, no sé, ja no és el que. Però en el 2000 la gent té internet a casa. Quan la gent té internet a casa, què tenen? Correu electrònic a casa. Que abans no, Llavors, quan tens correu electrònic a casa, què arriba? Us recordeu? Les Blackberries. Llavors, amb les Blackberries la gent pretén despatxar correus, no SMS de 128 caràcters, contestar correus. Recordeu la pantalla de la Blackberry? Una merda. Allò, 0 gràfics, era text, mails. Llavors tenies un teclat i contestaves mails. Llavors arriba el 3G. Què és el 3G? El 3G ja és quiero datos. El 3G ja és necessito despatxar correus, necessito fer aquestes coses. El 2010 arriben els mòbils com els entenem ara, pantalla gràfica, etc. i fa falta el 4G. Per què? Perquè jo ja no vull despatxar correus, vull veure vídeos. 4G és un volum de dades ja tan fort com per poder veure vídeos. I fixeu-vos que això va canviant el model de negoci. Quan arriba el 4G ja és llamades gratis. El que em paga són 2 gigas, 1 giga, 3 gigas. Les trucades és el de menys. Sense 4G no hi hauria Netflix. Sense 4G no hi hauria Spotify. Són models de negoci només possibles perquè l'estàndard ja no fa només trucades, sinó que fa... Llavors, abans del 2010 no podíem tenir streaming de pel·lícules i cançons. Molts ho havíem pensat, però no es podia. Per tant, les coses tenen un tempo. I ara amb el 5G, a part de les moltes coses que us han explicat del 5G, el que resol el 5G és que estem connectant-ho tot. En una casa normal, qui viu una parella i 2 fills, això ja no és normal, però bueno, ja m'enteneu, en una casa, un pis compartit amb 4 persones, això... Un
pis compartit amb 4 persones, quants objectes té connectats a la Wi-Fi? Té els 4 mòbils. Sempre hi ha un que té una pulsera d'aquelles que li diu que ha de caminar més. Després l'altre que té un rellotge. L'altre té una rumba, la tele, el portàtil, 2 tablets. Ostres, veu números. Hi ha aplicacions que permeten veure quantes coses hi ha connectades a una Wi-Fi. En una casa que viuen 4 persones, en un pis que viuen 4 persones, poden haver-hi 20-25 objectes connectats a internet. I quan tenen visites, 30. Si en un pis hi ha 25 coses connectades a internet i en el replà són 4 veïns, ja són 100 coses, i si són 5 pisos d'alçada, són 500 coses, i ara agafa aquí la Rambla del Raval, ves tirant amunt i ves comptant. 500, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000... A la Rambla del Raval poder hi ha 15.000 coses connectades a internet i totes volen veure vídeo sense aturades. 5G i amb prou feines. Per tant, les coses passen quan passen i no podien passar abans. Quan la informàtica era tan pesant que només era corporativa, per mi internet és un flux d'informació constant. Doncs quan la naturalesa de la informació que hi ha a internet canvia, se m'obre l'oportunitat de resoldre problemes d'una altra manera. Si jo tinc més informació, puc resoldre les coses d'una altra manera. Llavors, a la primera etapa que els ordinadors ocupaven un camp de tenis, amb digital, amb internet, només hi havia la informació generada per organitzacions. Llavors, quan tu miraves el flux digital, hi havia la informació de l'Ajuntament, de La Vanguardia, d'Iberia. Però a partir del 2000, que la gent es connecta a internet, apareix un segon flux d'informació. Apareix dades generades per la ciutadania, informació generada per la ciutadania. Des de comentaris sobre l'alcalde fins a opinions sobre les vostres entitats, passant per receptes de cuina, poemes, tesis doctorals i cançons. La gent hi posava el que volia. Doncs això és una capa nova d'informació que permet resoldre coses d'una altra manera. Per exemple, el sector turístic ha quedat profundament modificat per l'arribada de la capa ciutadana. Ara, com trieu hotel? Abans es triava hotel per si tenia 3 estrelles o 4 estrelles. I ara es tria hotel per si està guarro o està net, per si està a prop o està lluny, en base als comentaris de la gent. Aquesta capacitat d'agafar la informació generada per la gent ha generat monstres com Booking. Booking ara gestiona el 80% de les reserves hoteleres de la majoria de llocs del món i s'està quedant de cada reserva entre un 15 i un 20% de marge de comissió. Hòstia! El turisme és la contribució del PIB més important del país. Hi ha vingut una capa d'informació ciutadana i ha canviat les regles de joc de tot el sector. Aquesta capa d'informació ciutadana, quan va arribar a partir del 2000, ha transformat el turisme, ha transformat la restauració, ha transformat la política, ha transformat els mitjans de comunicació. Vull dir que tinguem-li molt respecte a quan arriba una capa d'informació a la capa digital, perquè té una capacitat de transformació alta. I ara, què està passant ara aquí, a partir dels anys 20? Que m'està arribant una altra capa d'informació que és la generada pels objectes. Ara tinc aspiradores que tenen informació, rellotges que tenen informació, pulseres que tenen informació, llits d'hospital que tenen informació, trens que tenen informació, cotxes que tenen informació. Llavors ara mateix ja tinc 3 capes d'informació. Tinc la informació generada per les organitzacions, tinc la informació generada per la ciutadania i ara m'apareix la informació generada pels objectes. Ara està arribant la informació generada pels objectes. Cada vegada que m'arriba una nova categoria d'informació, s'obre l'oportunitat de reconsiderar alguna cosa. Si aquesta, llavors, el que estic explicant és que al meu entendre, ara es torna a parlar molt de transformació digital, que és una miqueta cansino, perquè fa 40 anys que en parlem, però és pertinent tornar-ne a parlar perquè ara està arribant una capa d'informació nova. Igual que el 2010 em va arribar la capa social, el 2020 m'està arribant la capa, social, la internet de les coses. Però això ja fa 4 o 5 anys que en parlem. Sí, perquè les coses no són tan ràpides com havíem dit al principi, sinó que en el fons tenen un ritme, que és el que estic intentant argumentar.
El que vull transmetre és, jo crec que la història d'Internet es pot resumir en 3 etapes. Hi ha una primera etapa que comença als 90, en què la tecnologia, que recordeu era tan corporativa, la fèiem servir, es comença a fer servir per resoldre problemes de les organitzacions. Quan la tecnologia la tenien les empreses, però encara no la tenia la ciutadania, què fan les empreses amb aquesta tecnologia? Comencen a mecanitzar processos de gestió. I què comencen a fer a partir dels 90? Comptabilitat, magatzem, inventari, nòmines, clients... Comencen a posar informàtica de gestió. Per això la informàtica de gestió, avui, és la cosa més madura que tenim. És tan madura que no accepta tonteries. Ho dic perquè a cada onada de digitalització els nivells de tonteries són insuportables. Per exemple, la tonteria que hi ha ara amb intel·ligència artificial, big data, metavers i tal, és insuportable. I, en canvi, amb comptabilitat, nòmines, magatzem, etc., no hi ha tonteria. No venen gurús a vendre't un software de comptabilitat. No n'hi ha ni un. Els que venen a vendre't un software de comptabilitat són gent que és conscient de la dificultat, aneu a preu, exigiu garanties, sabeu el que voleu, etc. Ostres, la informàtica de gestió, quan va començar als anys 90, tenia un nivell de tonteria insuportable. I ara això ja s'ha apaivagat i ara ja és una eina crítica de les organitzacions amb la que no s'accepten tonteries. Doncs hi ha una primera onada de gestió, no us esteu perdent no veient els gràfics perquè eren lletjos de nassos, no patiu. Però hi ha una primera onada que comença als 90, que és informàtica de gestió. Quan dic onades, són onades que arriben i no marxen, es queda per sempre. Hi ha una segona onada que apareix a partir del 2005, que és amb la tecnologia no només has de resoldre processos de gestió, també has de resoldre punts de contacte amb la ciutadania i punts de contacte amb les teves audiències. Perquè resulta que la gent està parlant de tu a Facebook, a Twitter o jo què sé, sabran tu volen fer, i llavors s'espera de tu que participis d'aquella conversa. No participar de la conversa fa ser sospitós, fins i tot dels teus valors democràtics, gairebé diria. Llavors, a partir del 2005, les organitzacions que estaven resolent la seva comptabilitat, estaven resolent el seu inventari, etc., han de començar a resoldre punts d'atenció. Punts d'atenció. Si volguéssiu fer servir anglicismes, la primera onada és back office, la segona onada és front office. Llavors, en front office hi ha atenció, captació, màrqueting, venda, prevenda, postvenda, gestió de queixes, atributs de marca, gestió de conflictes reputacionals, escolta activa, processos de participació, tota aquesta pilota comença a partir del 2005. I no abans. Si repasseu la hemeroteca, el naixement de Twitter, YouTube, Facebook, totes aquestes andròmines és 2005, 2004, 2006, 2007, i si em dieu TikTok, Instagram i tal, us aneu d'anar a 2012, 2013, vull dir que comença quan comença això. Doncs a partir del 2005-2010 ens hem de començar a atendre això. I al principi també els nivells de tonteria van ser insuportables. Recordeu la tonteria que hi havia a Facebook? L'altre dia n'hi havia que em deia, si busques un lloc tranquil i amb poca gent, et recomano Facebook. Ja està, ja ha passat. Però va haver-hi ja un temps que tocava ser-hi. Ha passat el de Facebook, però no ha passat el d'estar present, el de ser capaç de rebre, el de ser capaç d'escoltar, el de ser capaç de gestionar la relació. I ara estem començant una tercera onada, des del 2020, per fer un número rodó, en què tothom està molt preocupat per què ets capaç de fer amb dades en temps real. No amb dades n'hem tingut tot sempre. Què ets capaç de fer amb dades en temps real? Llavors hi ha algunes activitats, segur que en aquesta sala passa, hi ha algunes activitats que no veig que les dades en temps real m'hagin de canviar la vida, i hi ha altres activitats que les dades en temps real els hi canviaran la vida. Poso un exemple de tercer sector. La gent de Cellnex, no sé si us la coneixeu, Cellnex és una operadora de telecomunicacions que no treballa per client final, només treballa per altres operadors. Cellnex són els que tenen les infraestructures
d'antenes i aquestes coses. Hi ha una antena, la fan servir tots, però qui opera l'antena, per exemple, és Telnet. Aquests de Telnet són d'aquí, llavors deuen tenir remordiments a alguna cosa, i van fer un projecte que era... Imagineu-vos que després discutim la privacitat i aquestes coses, que s'ha d'anar molt al tanto. Però ara suposem que està tot bé, tot consentit, tot informat i tot parlat. Val? En aquest cas era així, però com que molt sovint no és així, deixem-la que ho matisi. Imagineu-vos que tot està bé, tot està informat i tot és legal. És un sensor que es posa, per exemple, en una paret. Home, si el poses és imperceptible, El pots posar en una paret i que es vegi, que tothom ho sàpiga, com qui té el termostat de la calefacció, o pots posar en una paret i pintar i que ningú ho sàpiga. I comença el pervers ja. Però imagineu-vos que hi ha un sensor a la paret, no consumeix bateria, perquè té una pila d'aquestes de botons que pot durar 20 anys, no consumeix dades perquè va per ràdio, no consumeix dades, no necessita una connexió telefònica, etc. Ni llum ni dades, va per ràdio i té bateria i mediu la temperatura i el moviment. Temperatura i moviment. Llavors, una casa habitada perquè hi ha moviment, si a l'hivern es posa per sota de 12 graus, considero que hi ha un problema de pobresa energètica, es dispara una alerta i serveis socials. Què? Ens agrada o no ens agrada? Discutim-ho, però és promoure serveis a partir de dades quan fins ara ho havíem fet a partir de converses. És a dir, quan l'usuari ve a explicar-me el que li passa, jo puc actuar. Estem parlant de passar a ser proactius en lloc de reactius a partir de dades. És un bon exemple, és un mal exemple, discutim-ho. Però em serveix com a exemple de què és una tercera onada. No és la conversa la que ha generat un servei, és la dada la que ha generat un servei. I quan és la dada la que genera un servei, l'important és la salut democràtica de la dada i el temps de resposta. Si tens aquesta dada i tardes una setmana, és per denunciar. No pots tardar una setmana tinguent aquesta dada. Per tant, ens porta una lògica de disseny de serveis de ràpida resposta. Tinc dades en temps real i espero que responguis ràpidament. Si portem l'exemple sociosanitari, per exemple, quants de vosaltres teniu un rellotge d'aquests que sap coses? Enhorabona. El meu... No, està bé. Zero comentaris. El meu és d'agulles, preciós. No havia portat mai rellotge i ara m'ha vingut una tonta. Deu ser l'edat. Ara, des de fa un any o dos, tinc rellotge. Però els que teniu un rellotge digital, el rellotge sap si heu dormit bé o malament, sap les vostres pulsacions, comença a saber ja a nivell d'oxigen en sang, etc. Hi ha un conjunt de telemetria. Aquesta telemetria és suficient per anticipar un atac de cor. Si heu tingut abans 3 atacs de cor i la tercera vegada us vau salvar de xiripa perquè la persona que estava al vostre costat al metro va estar lúcida i capaç de reaccionar, viviu amb por. Llavors, el rellotge és una informació suficient per anticipar una situació de risc. Llavors, jo estaré a casa sentat i sonarà el telèfon i digui'm, Genís, sí, mira, no et posis nerviós, estàs a punt de tenir un atac de cor. Però estàs geolocalitzat i en 20 minuts arribem. No passa res. Si vols, deixa la porta oberta, perquè si no la tirarem a terra i serà una destrossa, però ja venim. I la meva reacció, que espantat amb un antecedent de 3 atacs de cor i tal, no serà fill de puta, m'esteu espiant, què us heu pensat? La meva reacció serà hòstia, gràcies. I obrir la porta. I espero que sigui un servei públic, perquè si no em diran de res, per això paga vostè la quota. Llavors, tot el sector sociosanitari, que aquest el conec una miqueta, sap que això serà així. Si teniu un nen de 3 anys diabètic i el deixeu a la guarderia, hola, us deixo en Manel. Ai, Manel, que maco que està. Recordeu que en Manel és diabètic, eh? Si veieu que es posa blanc, igual té una baixada de sucre.
a la motxileta té una xeringa, li claveu a l'esternó. I dius, hòstia, estaran al tanto d'en Manel? Si en Manel tingués un dispositiu, quan tingués una baixada de sucre, sonaria una alarma a la guarderia i al meu mòbil. I jo hi aniria, i aniríem tots cap allà a mirar què ha passat. Llavors, monitoritzar molt els fills és una merda, ja us ho dic ara, però en casos de necessitat potser serà una cosa que demanarem. Com que la llei de vida diu que la majoria malaltirem algun dia, el meu vaticini és tots vosaltres en algun moment de la vida demanareu un servei de monitorització de dades en temps real perquè us hi va la vida. I això, que és una evidència que la sabem, va per patologies i per trams d'edat, però la sabem, en menys de 10 anys és molt difícil, perquè necessitem un pacte legal per combinar dades públiques i privades, perquè el Servei de Salut sap la meva analítica de sang, però no sap que avui he dormit malament, i Apple sap que avui he dormit malament, però no sap la meva analítica de sang. Llavors, necessito combinar aquestes dades, i avui això és molt xungo, i vull garanties, marc legal, i estic lluny de tenir-ho, però si tingués aquestes garanties de marc legal, necessito que l'Hospital Clínic tingui un algoritme capaç de llegir aquestes dades i de treure la conclusió de que jo potser estic a punt de tenir un atac de cor, i aquest algoritme avui no sé si el tenen, no sé si és fiable, però si tinguessin l'algoritme, necessito que els seus sistemes estiguin preparats per rebre telemetria en temps real de 300.000 persones. No sé jo si la informàtica corporativa de l'hospital aguanta això, avui per avui. I suposant que ho aguantés, necessito un processament de càlcul amb una miqueta de velocitat. Perquè si jo estic a punt de tenir un atac de cor ara, no s'hi val que em truquin demà. El truquem i no contesta. Igual li ha passat alguna cosa, calla que no endevinis. Llavors, necessito capacitat de computació, necessito algorítmica, necessito tractament de dades i després necessito canviar el model organitzatiu. Qui em trucarà del clínic? El metge entre visita i visita? Passarà el mateix, El truco i no contesta. Un departament nou de trucades de l'hospital, ostres, resulta que m'he d'organitzar d'una altra manera, he de canviar les lleis. Per tant, aquest és un full de ruta com a mínim pels propers 10 anys. Per tant, quan algú es digui 2023, 2035, hem de dir no es pot, el que li hem de dir és indispensable que ens hi posem. Perquè si nosaltres no participem del disseny d'aquests propers 10 anys, ens ho dissenyaran en algun lloc. I aquest lloc podria ser un altre context cultural amb unes altres prioritats i uns altres principis. Llavors, anem malament. Crec que estem davant del risc més alt que conec de privatització de l'espai públic. Perquè la probabilitat que els serveis públics de salut facin tota aquesta feina és la que és, per la complexitat que té. La possibilitat que dos grups multinacionals, Novartis i Apple, facin una aliança, existeix. Per tant, anem cap aquí, anem cap a aquesta tercera onada de dades. Llavors, la onada de gestió l'hem vista tots, la onada d'opinions i converses l'hem vista tots i ara anem cap a una onada de dades. La frase que faig servir sempre. Fins ara era, no em trobo bé, trucaré al metge, i anem cap a una altra que és, m'ha trucat el metge, diu que no em trobaré bé. Aplicat a la vostra feina, aplicat a la vostra tasca, aplicat al servei que vosaltres oferiu a les vostres comunitats. Aquesta frase de passar a ser proactius a partir de dades crec que és l'agenda dels propers 10 anys. En quin punt esteu? Gràcies per ser-hi, enhorabona per ser-hi, però si ho projecto, si hem de projectar-ho, si ho projecto 2 anys, em surt, seguiu i persevereu. Però si ho projecto 15 anys, em surt, hem de canviar. És la diferència entre mirar a curt o mirar a llarg. Cadascú sabrà la seva entitat, quin tipus de servei presta i a què es dedica. Jo només us dic que l'agenda dels propers 15 anys és què series capaç de fer si tinguessis dades en temps real? I contra aquesta pregunta, què series capaç de fer si tinguessis dades en temps real, després venen la resta. Per tant, quines dades necessites? Com les tindràs? Amb quina confiança te les donaré? I quan les tinguis,
amb quina tecnologia les gestionaràs. Sí? Es veu? Per exemple, coses que ja estan passant ara. Gràcies a la gent de Sinergia, TIC, gràcies als vostres amics, vosaltres teniu una solució per la gestió que té característiques que després vull parlar d'això, però que té les característiques. D'aquí no res, necessitareu demostrar-li a la vostra gent que la custòdia de les seves dades és segura. Perquè cada dia veig notícies de les dades del clínic van quedar exposades, les dades de no sé qui van quedar exposades. Les vostres dades i el risc que queden exposades, vosaltres teniu una llista de gent, usuari dels vostres serveis, que això no ens ho havíem plantejat mai, i si aquesta llista fos pública, quin enrenou es lia? I si les dades que teniu dels vostres usuaris fossin públiques, quin merders teniu? Doncs de cop i volta teniu, a part de cobrar les quotes quan toca, fer les altes i les baixes, quadrar la comptabilitat, girar rebuts i no sé quantes coses més feu, a més, ara m'heu de donar garanties de que amb vosaltres les meves dades són segures. Si perdeu aquesta característica, si tinc por de que les dades siguin segures amb vosaltres, no us en donaré més sense les quals no em podreu servir. Em veieu el raonament? Llavors, els últims 20 anys de tecnologia que hem fet, endreçar la gestió i aprendre a tenir contacte. Els propers 15 anys, què és? Hem de mereixer la confiança per tenir informació amb la que dissenyar serveis. Serveis en temps real. Llavors, això del temps real, avui encara és un xiqui-xiqui, passa-passa, però cada cop és més exigent. La majoria de la gent que té això té l'expectativa de ser atesa en temps real. Nosaltres som gent. Llavors, quan som usuaris, tenim una expectativa de temps real. Quan som els prestadors del servei, diem, demà te dic alguna cosa. Estem Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Però la tendència és la gent té l'expectativa de ser atesa en temps real. Si tu no ets capaç d'atendre en temps real, és la sensació que queda, comença a quedar flotant a l'ambient, tu no contestes en temps real perquè no estàs del tot preparat. Aquesta és l'ombra. Encara no ho verbalitzem, però és com... Saps aquelles coses que les saps fins al dia que les verbalitzes, que dius, ostres, és veritat, no? Que sapigueu que això flota a l'ambient. La gent té l'expectativa de ser atesa en temps real. Cada vegada que feu una interacció i no hi ha una resposta en temps real, hi ha algú que rasca, hi ha algú que grinyola. Si ho projecto en el temps, 2, 3, 5, 6, 7, 8 anys, serà insuportable. Doncs aquesta resposta en temps real té un segon requeriment. És una resposta en temps real personalitzada. És a dir, no em pots donar una resposta immediata genèrica. M'has de donar la meva resposta. Només em podràs donar la meva resposta si tens informació. Però jo, no us passa a vosaltres? A vegades veig mails que diuen benvolgut, benvolguda. I penso, bueno... Si això no ho tenim clar, d'aquí que això sigui un servei personalitzat, li falten dècades. Cada cop som més sensibles a això. Perquè en el nostre entorn cada cop hi ha més propostes personalitzades, immediates, Netflix, Spotify. Tinc una frase que després us passarem al PowerPoint i veureu que va per aquí la cosa, però anem cap a serveis proactius, massivament personalitzats, basats en dades en temps real. Serveis proactius, massivament personalitzats, basats en dades en temps real. Quan la veieu escrita, sempre dic, és com el porc, s'aprofita tot. No em sobra cap lletra. Serveis proactius, massivament personalitzats, basats en dades en temps real. És la primera vegada a la història que podem parlar de massiu i personalitzat a la vegada. Fins ara, massiu era industrial i personalitzat era artesanal. Però comencen a passar coses massivament personalitzades. Netflix és massivament personalitzat, Spotify... Heu rebut l'esborrany de la declaració de la renda? Massivament personalitzat. Jo l'he rebut i me diu, hola Genís, com que tens això, jo aquí vaig fer això al febrer, vaig fer això al juny, vaig fer això al juliol, vaig fer no sé què, te surt a pagar 1.644,30. Dic, hòstia,
Molt personalitzat, 1.644 en 30. Després, quan convoquen jo soc autònom, quan convoquen uns ajuts per a autònoms i vaig a presentar-lo, em diuen, qui ets? Com et dius? A què et dediques? Quan guanyes? Dic, no ho entenc. Fa un moment ens coneixíem molt. Llavors, per pagar ens coneixem molt, però per ajudar-me fas veure que no em coneixes. Comença a ser mosquejar. Què seria el normal? Servei proactiu, massivament. Què seria un servei proactiu? Ha sortit una línia d'ajuts de la qual tu tens dret a ser-ne beneficiari. La vols o no? Hauríem d'estar aquí, Si me pots enviar l'esborrany de la declaració de la renda, hauries d'enviar això. Aquest nivell d'exigència que anirà creixent us afectarà a vosaltres i als vostres serveis. Llavors, això anirà pujant, igual que jo espero de l'administració que si sóc beneficiari d'un ajut m'ho diguin, en lloc de vacilar-me com m'estan vacilant ara, em passarà alguna cosa semblant amb vosaltres i les vostres propostes. Si ens coneixem, hauries de ser proactiu. I això crec que és la següent frontera d'exigència que us posarà la tecnologia sobre la taula. Jo crec que gràcies als amics de Sinergia TIC vosaltres teniu una estabilitat a la informàtica de gestió, heu resolt com heu pogut, uns millor, altres pitjor, aquesta capa de diàleg, de conversa, d'interacció. Alguns considerareu que ja la teniu endreçada, altres. Sempre som tots molt exigents, Hauria de millorar, enhorabona, milloreu, però ve aquesta tercera. Llavors, quan parlem de transformació digital, jo el que proposo sempre és tinguem en el cap les tres onades, la de gestió, la de converses i la de serveis personalitzats, i quan veieu la pluja d'idees a coses, aneu separant això és 1, això és 2, això és 3, això és 2, això és 2. Perquè si ho foteu tot en un sac que es diu transformació digital, el liu està garantit. Llavors, quan vaig a una organització i em diuen estem pensant en fer no sé què, jo mentalment, això és 1, això és 2, això és 3. Llavors, les coses que són 1, bromes les justes, m'hi va la vida. Si l'1 es para, se'm para la comptabilitat, se'm para la facturació, se'm para el servei. No tolero bromes. Només tinc col·laboradors estrictament seriosos. Em vinc a les assemblees per veure com ho fan. En el 2, crec que és un territori que ens ha fet patir molt els últims 5, 7, 8 anys, ara està raonablement pacificat. Raonablement pacificat. Ja tenim els canals per rebre, canals per contestar, més o menys. El liu ve en el 3. El 3, que és dades en temps real, és on ara ens despisten molt. Hi ha molt de soroll. Feu servir intel·ligència artificial? Teniu un repositori? Feu servir... Mira, el nivell de tonteria és paral·lel, és correlatiu amb l'ús de l'anglès. Quan encara diuen Big Data, quan un tio te diu Big Data, respira a fons, espera que marxi i després continua treballant. Data Analyst, Data Flowers, està ple. Llavors, és un indicador de tonteria. Llavors, ara hi ha molta tonteria amb tot el que és dada i temps real. Per tant, és un moment per no arriscar massa. Llavors, a la onada 1, proveïdors seriosos, garanties, màxima estabilitat, poques bromes, fer canvis aquí és molt costós. Us imagineu ara? Canviarem tot el sistema de comptabilitat. Ui, més val que vagi bé. A la 2 venim de resoldre, més o menys, i a la 3 és territori d'I+D. És territori de proves. Com que és un territori de proves, vosaltres teniu l'avantatge que la reunió d'avui és un bon exemple, esteu acostumats a explorar els territoris de manera mancomunada. El territori 3 de serveis personalitzats en temps real és un bon territori per explorar de manera mancomunada. És una mala idea explorar-ho sol. M'és igual lo grossos que sigueu. M'és igual lo grossos que sigueu. És un mal territori per explorar-lo sol. Llavors, si voleu fer proves de sensors per disparar serveis o de gestió personalitzada, etc., el meu suggeriment, reuniu-vos per explorar-ho junts. Enganyeu els amics de Sinergia TIC per si volen obrir una pota d'aquest tema. I si no són ells, que tenen un focus i una especialitat, doncs que ho faci un altre, però necessito resoldre la onada 3.
Doncs heu resolt la onada 1 de manera col·laborativa. Heu resolt la onada 2 bàsicament camp piqui pugui. No torneu a fer el camp piqui pugui a la 3. No? La 3 només ens sortirem si reunim volum. Donar garanties de seguretat i confidencialitat de les dades és molt complicat si ho fa cadascú a la seva manera. Posar algoritmes per fer serveis proactius, molt complicat si ho fa cadascú a la seva manera. Llavors, però vosaltres teniu aquest avantatge, que teniu la sensibilitat de reunir-vos per treballar junts. No la perdéssiu. En resum, per poder prendre decisions associades a la tecnologia, és indispensable mirar a 10 anys vista en contra del que pogués semblar. I quan mires a finestres de 10 anys, insisteixo, a mi me'n surten 3. Els processos, les converses i els serveis basats en dades. Els processos ho teniu més o menys endreçat, les converses ho teniu més o menys endreçat, i ja es veu quina és la següent finestra. No us estressessiu, hi ha 10 anys pel davant. Per mi és una bona notícia que siguin 10 anys, perquè a mi si em poses aquest liu de la intel·ligència artificial, les dades i tot això, i me dius que ho he de fer l'any que ve, a mi jo s'acau el boli i dic, nois, ja ho fareu, fins aquí he arribat, he fet el que he pogut, i em sap molt de greu, però me desborda. És el que fa molta gent. En canvi, si m'acoples el relat que això és una finestra de 10 anys, jo m'hi poso. Per mi és un missatge optimista. Això que sembla tan complicat, ho farem. Perquè hem fet la 1 i hem fet la 2. A un equip de gent que ha fet la 1 i que ha fet la 2, qui pot dubtar que farà la 3? L'única diferència és no t'agobis i recorda el tempo. Són 10 anys. 10 anys és el que heu tardat en endreçar les xarxes socials. I no passa res. El 2007 eren cap pixa i no passa res. I el 2023 ho tenim endreçat. Doncs ara estem a l'inici de la tercera onada, no us agobieu, comenceu a organitzar-vos i no perdeu de vista la idea de fer les coses junts. I xip-pum, d'on venim i cap on anem. Moltíssimes gràcies.